El gran problema que ens trobem actualment és poder discriminar entre individus sans d'individus que hagin estat en contacte amb el virus SARS-CoV-2, responsable de la malaltia del Covid-19, o individus que realment tinguin aquesta malaltia. Actualment hi ha dos tests o dos sistemes de detecció. Un és el test ràpid, que és un test amb tira sòlida en el qual s'agafen mostres de l'individu, que són mostres de mucosa o de plasma, i es posen dins d'una tira, i el que realment s'està buscant és si aquesta persona té o ha tingut una resposta immunitària deguda al contacte amb aquest virus. Concretament, si l'individu presenta uns increments d'IgG-M o IgG-G, voldrà dir que l'individu ha estat en contacte amb el virus. Però no ens diu res si realment l'individu té el virus o no. Per tant, el que es fa és posar-lo en quarantena, s'aïlla i se li fa una segona prova de detecció, que seria una prova de tipus genètic. Com bé sabeu, aquest virus és un virus RNA i el fet de que infecti a l'individu vol dir que el seu material genètic està a l'interior de l'hoste. Per tant, si fem una extracció del RNA de l'hoste, podrem fer una detecció acurada mitjançant la tècnica de la reacció en cadena de la polimerasa. El que farem, per tant, o el que es fa, és, en primer lloc, fer una retrotranscripció del material genètic, perquè és RNA, i el sistema només funciona amb cDNA. És a dir, aquest seria el primer estadi, passar-ho tot a cDNA. I després, mitjançant dianes específiques marcades amb sondes fluorescents i encebadors específics que reconeixen específicament gens del virus, podem fer la detecció acurada d'aquest microorganisme amb l'hoste. En el cas que aquest resultat sigui positiu, ens indica que aquest individu efectivament és portador, té el virus en el seu interior. El que no ens diu és en quin estadi de la malaltia es troba, si és en un estadi inicial o en un estadi final. Per això es necessitaria fer una tècnica molt més acurada i precisa, que seria una PCR de tipus digital, que ens permetria quantificar exhaustivament el número de virions que té aquell individu en el seu organisme.